Premià de Dalt va celebrar aquest passat dissabte una nova edició de Poetes sota la lluna al Festival de Poesia del Maresme. L'acte, celebrat a Can Ballarià, va comptar amb 4 dels millors poetes de la nostra comarca. Sònia Hernández, Vicenç Llorca, Pius Morera i Pau Riba van ser els convidats d'aquesta edició, que va tenir molt bona rebuda. Bueno, a mi em sembla que és molt positiu, perquè a part de tindre una inquietud de cohesió del poble, la gent participa d'espectacles que enriqueixen la personalitat i l'esperit, no? I que ens fa veure les coses des d'un punt de vista que va més enllà del que és la superficialitat de la realitat. A més de la reunió dels 4 poetes, Carol Brunet i Jordi Torrents, 2 dels membres del grup Abissal, van posar la música al festival rescatant alguns temes del grup que als anys 80 van musicar a molts poetes catalans contemporanis. També Pau Riba, un dels 4 artistes convidats, va oferir alguna de les seves cançons al públic. En definitiva, una nit de versos i talent que va il·luminar la població de Premià de Dalt.